hem vingut fins al Delta del Llobregat a provar aviam si per fi no em surten les fotos tan saturades, com sempre. Llavors, bueno, aquí es pot comprovar. Aviam com sortirà amb el sol de cara. En fi, bueno, seguim fins al més avall. Anem a provar, aviam què tal funciona el 360. Muntarem aquí la bici i aviam. Se va perdre.